La trattoria t'apropa a la Bella Italia. Ens trobaràs en Posta. Reserva ja la teva taula. Endesa ha fet aquest dimarts una crescuda extraordinària al riu Ebre. Durant el matí es van obrir les comportes del pantà de Flix. L'avinguda d'aigua s'endú les algues o plantes aquàtiques que s'acumulen en el tram final de l'Ebre i permet el manteniment mediambiental del meandre. La crescuda al tram final de l'Ebre també permet complir amb la garantia i manteniment dels cabals ecològics previstos al Pla Hidrològic de l'Ebre. El pic màxim del cabal es va registrar a prop de les 12 del migdia, amb un increment fins als 1.400 metres cúbics per segon.